A continuació, t'ensenyem els tipus d'activitats que hi ha al curs i com es resolen. Els qüestionaris s'identifiquen amb aquesta icona. Contenen activitats d'aprenentatge. N'hi ha que són obligatoris i d'altres no. Per començar, has de prémer Contesta el qüestionari ara. Des d'aquest menú dret pots veure el nombre d'activitats de cada qüestionari. Fes l'activitat seguint l'enunciat. Pots comprovar les respostes correctes amb el botó Comprova i al final de tot podràs veure totes les solucions. Passa la pàgina des del botó Pàgina següent i fes la següent activitat. Quan arribis al final, has de prémer el botó Acaba l'intent i si el dones per bo, has de prémer Envia-ho tot i acaba. En els qüestionaris hi ha activitats de diferent tipus. Hi ha activitats de comprensió oral, en què has de veure un vídeo o escoltar un àudio i respondre les preguntes que es proposen. Per exemple, triar la resposta correcta entre les opcions d'un menú desplegable. Hi ha activitats de gramàtica en què has de consultar la teoria prement aquest botó abans de fer l'activitat. En aquest cas, cal triar l'opció correcta del desplegable. Hi ha exercicis de pronunciació. Escolta els àudios que es proposen i llegeix-ne la transcripció. Dins de l'editor, prem el micròfon, inicia i llegeix en veu alta les mateixes frases. Adjunta l'enregistrament i et quedarà en aquest espai. Si s'obre un avís per acceptar la càmera o el micròfon, l'has d'acceptar. Després, escolta't i compara't amb l'original. Aquests exercicis són de pràctica. El tutor no els corregirà. Tingues en compte que si no tens temps d'acabar un qüestionari, no passa res. La propera vegada només hauràs de prémer Continua el darrer intent i seguir allà on ho havies deixat. Si vols ampliar o reduir la pantalla, pots amagar o obrir aquest menú esquerre des de les 3 ratlletes horitzontals de la cantonada superior. Algunes activitats les veuràs millor amb el menú amagat. Quan acabis una activitat, pots comprovar les respostes correctes i al final del qüestionari veuràs les solucions. Quan acabis un qüestionari, apareix a la llista d'activitats una marca de color blau que indica que aquest exercici ja està acabat. Els fòrums s'identifiquen amb aquesta icona. Són activitats de pràctica oral obligatòries. Entra al fòrum i llegeix les instruccions. Prem el botó Afegeix un tema de debat nou, posa un nom a l'assumpte i a la part de l'editor prem la icona de la càmera o del micròfon i parla. Si s'obre un avís per acceptar la càmera o el micròfon, l'has d'acceptar. Quan hagis acabat, prem el botó Envia al fòrum. Aquesta activitat és de pràctica, el tutor no la puntuarà, però pot fer algun comentari. Tingues en compte que quan acabis un fòrum, apareix a la llista d'activitats una marca de color blau que indica que aquest exercici ja està acabat. Les presentacions T'ho expliquem s'identifiquen amb aquesta icona. Són presentacions de teoria que t'ajudaran en el teu aprenentatge. Només les has de consultar. Finalment, hi ha les tasques, que s'identifiquen amb aquesta icona. Són activitats d'expressió oral o escrita. Les veuràs sota d'aquest avís quan hagis fet totes les activitats d'aprenentatge obligatòries. Obre la tasca i llegeix què has de fer. Si has de parlar, prem la icona de càmera o vídeo que hi ha a l'editor. Si has d'escriure, escriu directament a l'editor de text o adjunta un document. Un cop enllestit, prem el botó Desa els canvis. Després clica Tramet la tasca i per acabar, clica Continua. Aquestes activitats les corregeix el tutor i la seva mitjana determina la nota del curs.
Tingues en compte que la marca blava que indica que l'activitat està feta, en el cas de les tasques, no apareix fins que el tutor ha posat la nota. Només si fas el nivell bàsic 3, hauràs de fer 3 pràctiques lingüístiques obligatòries en un context real en algun dels establiments col·laboradors del CPNL. Trobaràs les instruccions del que has de fer en alguna de les activitats obligatòries del curs.